Aquest dissabte, 19 de desembre, la Coral Harmonia ha celebrat el concert de Nadal amb la cantata Nit de Betlla. El concert ha comptat també amb el cor jove de la coral, Música al Cor, que ha obert el recital amb una selecció de música moderna i espiritual. Tot seguit ha estat el torn de la Coral Harmonia, que ha omplert la parròquia de Sant Cebrià amb la cantata Nit de Betlla, amb música de Jordi Domènech, sobre textos de Josep Maria de Sagarra, Tomàs Garcés, mossèn Jacint Verdaguer, fragments bíblics i cançó tradicional catalana. Direm el nostre pensament que vola baix i té ganes de sensoria i nodriment. Però l'estrella solament, tremoladissa impalpable, pot anunciar el neguit d'un naixement entre el bou i la mula d'una estable. La Coral Harmonia ha comptat amb la col·laboració de Gabriel Bejerano i Albert Mañosa, del grup del teatre Magma La Serreta, d'Eva Villena al piano i Pilar Subirà a la percussió.